Mita aquí els rapells i les repeixades que han fet aquest cap de setmana els nins i nines de la Bressola de Pesia. Ens han enviat fotos la Romí, l'Eliot, l'Helena i el León, l'Utge, i aquest rapell que veureu a continuació és el de la Lucy, que a més ha fet un postre deliciós. Bon dia, confinats i confinades! Tornem a ser aquí per un nou episodi de No confinem el Rossellonès. Aquesta setmana comencen les vacances escolars a Catalunya Nord i durant aquesta mateixa setmana i la setmana que ve estarem de vacances. Seran unes vacances confinades, així que seran una mica diferents. Però el Rossellonès no té temps per vacances, així que continuarem amb aquests episodis durant les 2 setmanes que venen. Avui vos porti un mot que també té relació amb la cuina, com el de divendres passat, i que té relació amb el temps actual. Sem en temps de Pasqua, i a Pasqua a Catalunya Nord són conegudes i molt estimades les bunyetes. Les bunyetes són un dolç que es fan a base d'ou, farina, mantega, llevat, una mica de sagí, de greix de porc, la ratlladura de la pell de la llimona, una mica de rom i sucre. A vegades també s'hi afegeix una mica de nata. Amb tot això cal fer una bona pasta i estirar-la per fer unes bunyetes al màxim de fines possibles. Doncs les padrines ens explicaran que posaven una boleta de massa al genoll i que les anaven estirant fins que quedaven ben fines. Després les cal posar en una panna amb oli bullent, fregir-les pels dos costats i, el més important, posar-hi una bona capa de sucre quan surten de la panna. Doncs, evidentment, el repte que vos proposi per aquest episodi és que feu bunyetes a casa i que gaudiu d'aquesta tradició nord-catalana. Visca les bunyetes i fins la pròxima!